Tarraco Wards Unlimited va aterrar aquest cap de setmana a Tarragona per tercer any consecutiu, un esdeveniment que acull exposicions, artistes, conferències, exhibicions i tallers del món de Star Wars i enguany també d'altres pel·lícules de ciència-ficció. Davant la demanda de la gent per veure més contingut i també de diferent, l'organització va plantejar-se augmentar les dimensions de l'acte, compten amb més de 10.000 metres quadrats entre el Palau de Congressos i el Pavelló del Recinte Firal, omplerts de continguts de Star Wars i d'altres com Cazafantasmes, Star Trek o Alien. Els dos primers anys era una activitat només dedicada i enfocada al 100% a Star Wars i aquest any doncs, ens fiquem amb més sagues, amb Regreso al Futuro, Cazafantasmes, Stargate, Star Trek, Alien, Terminator, Masters de l'Universo, etc. No només tenim aquí el Palau de Congressos, sinó que també hem agafat el recinte firal perquè veritablement aquí ja se'ns veia molt petit. Exposicions de vehicles de pel·lícules, partides de rol o jocs de taula són algunes de les activitats que han mogut a milers de persones assistint a aquesta cita. L'any passat van rebre més de 7.000 visitants i enguany preveuen superar aquestes xifres. Persones de diferents punts d'Espanya que han vingut expressament a Tarragona per aquest esdeveniment. Estic en una associació de Star Wars de València i recorreguem tota Espanya quan fan eventes de ciència-ficció. I bueno, han passat ja de Star Wars a altres tipus de personatges com el que duc ara del T-1000, de Regreso al Futuro, també tenim més cosplays i és un món molt divertit i ho passem molt bé. Anirem a Fontanyet i he vist coses de Star Wars, de Marvel, de Cazafantasmes, de tot. És que és molt xuli. Un acte que també destaca per la reproducció, gairebé a escala real d'una de les naus de Star Wars, o també per la qualitat de la vestimenta dels personatges. Un cap de setmana memorable, ple de ciència-ficció i entreteniment.